senyor alcalde, membres de la corporació, poble de Benidorm, la part essencial del futur de la ciutat com a conjunt social i com a ciutat amb multitud de llengües i cultures, de ciutat on la cultura pròpia s'expressa en valencià i de ciutat com a projecte de futur és a les nostres mans. I la dignitat, l'abnegació, el treball ben fet i la fe en nosaltres mateixos són les armes cedides pels nostres avantpassats per a projectar Benidorm en aquest camí de progrés i benestar. Este acte institucional serveix i ha de servir per a deixar testimoni que Benidorm reforça el seu compromís en l'autonomia de la Comunitat Valenciana i el seu autogovern, amb la mateixa intensitat que ho fa respecte del marc constitucional. Sempre ho hem dit, però sembla que convé recordar-ho. La nostra identitat, la de ser i sentir-nos valencians i valencianes, no és excloent ni es impedeix sentir-nos benidormeres i benidormers, espanyols i europeus. Soc convençut que la vocació cosmopolita sempre és un bàlsam contra l'exclusió i en Benidorm aquesta vocació molts la tenim des de que vàrem néixer. Si entenem per cultura el conjunt de les manifestacions en què s'expressa la vida tradicional d'un poble, convé avui destacar que almenys els benidormers hem procurat sempre no perdre la nostra. La raó cultural senzilla i no per això exenta de personalitat de la nostra gent, de les nostres costums, les nostres festes, la nostra manera de viure i de parlar, la nostra llengua, el valencià. La nostra llengua, sens dubte, el fet cultural més important de nosaltres els valencians. I avui estem reunits així per a fer entrega, com hem fet, d'eixa distinció cultural Ciutat de Benidorm al professor Francesc Xavier Llorca Ibi. Els semblarà que l'amistat, que com a molts dels presents m'uneix al professor Llorca Ibi, m'impedeix ser l'objectiu, però sens dubte la seva destacada formació i activitat acadèmica per si soles ja li farien digne mereixedor d'este guardó.